No és en castell ni palau que el nostre gran rei naixia, sinó l'espaiós alberg dels senyors de Tornamira, que té una plaça al davant, petita com una oliva. Allí a la cambra major parí la reina Maria. Allí a primers de febrer, una nit freda i ventissa, i allí el bressol amatent, vetllant-lo de nit i dia, que l'hivern es fa molt llarg i la primavera triga. La reina vella al seu fill una mica espaordida, perquè sap que Montpeller sos germanastres rumien com li sostrauran l'infant o li llevaran la vida. Amb veu baixa pels carrers i places esbalaïdes, les dones parlen del crim que tramen traïdors i espies, fins d'amics i de servents del que Alícia sospita. Guardes hi ha sempre al portal de la maison Tornamira, i a la bancambra també, que nit i dia vigilen. Però un moment que resta sol, gran terrabastall s'oïa, i en obrir de bat a bat el finestral, veu la dida, el bressol estavellat, la capçalera partida, i l'infant entra guardant amb la cara esfereïda una gran pedra allà a prop i un gran forat entre bigues. La reina que havia anat a pregar com cada dia a l'església pel seu fill, en tornar ho creu un prodigi i en dona gràcies a Déu. Adéu i Santa Maria.